Cada vegada han de fer front a nous problemes de disminució de superfície cultivable, de dificultat per aconseguir aigua, d'aparició de noves malalties i com, en definitiva, amb aquest canvi climàtic, tots els que treballem amb la lluita contra la pobresa ens trobem amb nous problemes. O sigui, ja no és solament la lluita contra la pobresa de sempre, sinó que és la pobresa més els nous reptes del canvi climàtic. Aquests canvis arriben a una velocitat que, com us deia, és perillosa en tots els sentits. Per tant, no pensem només en les conseqüències mediambientals, que evidentment són importants a l'hora de fer canviar el clima, sinó que pensem també en els problemes, com us deia, d'adaptació, de trobar el camí novament de forma ràpida per aquesta societat, no tan sols la nostra, sinó la majoritària al planeta, que és precisament la que cada dia lluita per anar a buscar l'aigua no sé quants quilòmetres, el menjar no sé quants quilòmetres, i simplement subsisteix com pot, o ni tan sols subsisteix, sinó que evidentment mor directament cada any. Gràcies.